Curtmetratges Fallers 2009, al Localia Gandia. Hola, molt bona vesprada. Aquí estem retransmitint des del casal Faller del barri de Cris Rei. Coneixereu, jo soc Tutufo Metumba, em coneixereu per els reportatges que he fet, per exemple, com el Batxe Ibèric, o no sé. Avui anem a veure un reportatge que serà dels Homo sapiens falleros. Així que acompanyeu-me, anem a veure-lo. ¡El fallerus! Oh, si esteu ahí, pues seguim. Els homofallers, més coneguts per els folloners, són de la família dels hominis. Despertantes nostres cors. És possible que a simple vista es puga comprendre en un homo sapiens, però hi ha determinades diferències. Anem a veure-les. La primera diferència que poden trobar és la indumentària. Com poden veure, el Homo fallerus sempre du el blusó, que és com una camisa, però molt ampla i amb sols 3 botons en la part superior, degut que els fallerus desenvolupen un únic abdominal molt gran que impedeix abrochar-se el de la part de baix. Una altra característica dels fallerus és que a mesura que es fan adults pateixen una deficiència en la melamina del cap que els obliga a dur gorra. Els falleros viuen en coves comunes, a la que cada tribu li fica un nom. Llar, casal, tro... El seu hàbitat és la barra. Necessiten beure molt perquè es deshidraten fàcilment. Fem-nos una casalleta, tio. Per aparellar-se, els falleros tenen la necessitat d'atraure les dones amb unes danses especials i unes parauletes carinyoses. Els dampers i és perquè quin acabar. Jo, tio, Pa! Dic, que no, el rubio, rubiales. Són parals en sales. Els falleros són molt poligosos. Per això, quan ixen al carrer, tenen la necessitat d'utilitzar armes explosives. Bo, ja hem conegut a l'Homo fallerus. Així es despedeix un castellà, però castellà parlant el valencià. Espera't veure't en el pròxim reportatge. Curtmetratges Fallers 2000.